Hola, veus, els carrers del centre històric van ser escenari aquest dissabte d'una actuació policial que va acabar amb moments de molta tensió i una dona detinguda per mossegar un guàrdia urbà. Tot va començar al carrer Boters, on agents de la policia local es van desplaçar per identificar dos homes, un que suposadament havia robat en diferents botigues de l'eix comercial i un altre que tenia una ordre d'allunyament d'un domicili pròxim a la zona. Però la situació es va complicar i es va descontrolar quan més d'una cinquantena de persones residents al centre històric es van concentrar a la zona envoltant les patrulles i proferint insults i acusant els agents de racistes. Durant la intervenció policial, algunes dones van impedir als agents de l'autoritat fer la seva feina i en el moment que els urbans van demanar la documentació a aquestes dones, aquestes s'hi van negar i una d'elles va acabar clavant una queixalada a un dels urbans, motiu pel qual va ser detinguda per atemptat a l'autoritat. La situació va anar pujant de to fins que al punt que la Guàrdia Urbana va haver de rebre reforços dels Mossos d'Esquadra. L'aldarull va provocar una gran expectació a la zona i desenes de veïns van sortir als balcons i finestres per contemplar el que passava. Ens trobem en uns moments on no paren de succeir-se les manifestacions antiracistes i en contra de la brutalitat policial arreu del món arran de l'assassinat de George Floyd a mans d'un policia de Minneapolis, entre d'altres casos que han anat sorgint. Aquest fet, sumat a les problemàtiques per donar un sostre als temporers a Lleida, fa que es donin les circumstàncies perquè la policia no sigui ben rebuda als carrers del centre històric.